Santi Balmes, Clara Segura i Florent Ferrer inauguren el Festival de la Veu Afònica aquest dimecres al vespre en un concert inaugural a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles. Les entrades estan pràcticament exaurides, amb la grada plena, alguns seients lliures a l'última fila de l'amfiteatre i algunes localitats més a la llotja situada al lateral de l'Auditori. Els tres artistes posaran música a les poesies i prosa poètica del llibre de Balmes, Canción de Bruma. Acompanyat de la veu de l'actriu Clara Segura i del piano del músic i productor Florent Ferrer, Santi Balmes es despulla emocionalment davant el públic. Aquest concert inaugural és una de les novetats del Festival d'enguany, que proposa més d'una quarantena de concerts i activitats a fer durant els propers dies. Aquest dimecres, a banda d'aquest espectacle, que començarà a 8:45 del vespre, també es farà el primer tast de concerts gratuït a les 10 del vespre al Set Cafè, a càrrec de The Bird Yellow. Durant els següents dies i fins diumenge passaran per la Fònica Ariel Roth, Judith Nederman, Xarim Aresté i Vinicio Capossela, entre molts altres artistes consolidats. Però també hi haurà espai per a grups i cantants emergents que es donaran a conèixer entre el públic de Banyoles. Per nosaltres és important apostar per propostes independents, per propostes de qualitat, per propostes moltes vegades desconegudes, i així ho fem en el festival. Molta gent descobreix artistes, ens agrada fer-ho i ens, evidentment, tenim la sort que moltes de les actuacions són gratuïtes, i això també ajuda a que la gent participi i vagi d'un escenari a un altre. En total es concentren 44 propostes en 5 dies. Concretament hi haurà 21 espectacles on la veu i la música seran les protagonistes i 23 activitats paral·leles amb la veu com a fil conductor. El 70% de les activitats del festival són gratuïtes.